Aquest de la bicicleta, aquest de la foto de la bicicleta, qui sou? Vostè? La de la bicicleta, que sol? Sí. Jo sóc, home. I això està feta, aquesta foto, on? Eh? On m'heu dit que estava feta, aquesta fotografia? A la fàbrica, pujant per allí al davant que entres, que hi ha aquella paret de tot vale, el patxó, sí. Que hi ha la sirena dalt. Sí, allí. I aquesta que hi ha els camions? Hòstia, no sé, per aquí la part de vols ser duentera, jo. No, que anava, no aneu al Coll del Moro? Cap a Gandesa? Escolta, no em recordo si anàvem al Coll del Moro. Sí. Ho veu un dia que anàvem a Flix, ah? Que havien d'inaugurar els canals o no sé què, sí. I havia d'anar a Franco. Ah, val. I resulta que em sembla que no hi va anar a Franco. I a tots els xavalots de vestits de flatge van fotre per les vores de la carretera. Sí. Perquè si passava Franco, és que veigués. Que hi havia gent. Suposo que era per això, perquè va molts anys, això. I això són els dos camions d'aquí al poble, doncs, amb gent d'aquí a Tivissa. Sí, Teles i... I Paco. I Paco. Mireu, tots de falangistes. Als dos puestos vam anar. O llavors ho era tot, falangistes. O collons. Tothom.